Salutacions a tot el veïnat de Sant Antoni. Nens, fent xarxa, ho estem fent molt bé això, Però ara hem d'anar molt alerta, Portem guants i portem la mascareta, Això perfecte. Què passa? Que no te la pots anar tocant, la mascareta. O sigui, això, treure, posar, no sé què, això no. I els guants tampoc, i després la mà a la boca, els ulls, on sigui. No, hem de ser curosos, perquè això és bàsic, nens, és bàsic.